El Club de Gimnàstica Artística de Porqueres, el GAP, ha tornat a protagonitzar el seu ja tradicional festival de Festa Major. Aprofitant les celebracions al municipi, des del GAP munten una exhibició per mostrar la feina feta durant els últims mesos. Si bé durant les primeres edicions l'exhibició tenia un format més auster, amb els anys la producció ha anat creixent en qualitat i recursos. A diferència de les competicions de temporada, en aquest cas, els i les gimnastes preparen exercicis diferents, creant tot un espectacle amb música i llums que s'acosta més al món de la dansa i el teatre. L'espectacle s'ha anat fent gran i els primers anys no teníem gaire res, després van portar tots els aparells i llavors ja vam veure que la cosa agafava un caire més teatral, més d'espectacle de dansa, gimnàstica, i vam dir, doncs, ho hem d'anar fent d'aquesta manera més com professional i més espectacle que no esport. I llavors busquem una temàtica cada any que ens inspiri una mica i a partir d'aquí anem fent números i que cada grup de nens i nenes, doncs, fan una petita exhibició del que fan durant l'any i del que entrenen. Més de 160 gimnastes van anar passant per l'escenari interpretant diferents rutines i exercicis, seguint la música i una temàtica concreta que en el cas d'aquest any va ser l'univers. Pares, mares, familiars, amics i desenes d'espectadors es van aplegar al pavelló de Porqueres per veure aquest espectacle esportiu que cada any reuneix més gent. Tot i que l'entrada era gratuïta, sí que es proposava el sistema de taquilla inversa per tal que els espectadors poguessin pagar allò que creiessin adient.